El servei de reempresa va salvar l'any passat 623 empreses del seu tancament, un 18% més que el 2018, i ha evitat així la pèrdua de 1.650 llocs de treball. Totes aquestes compravendes de petites i mitjanes empreses han sumat un total de 287,4 milions d'euros en inversió induïda. El comerç, l'hostaleria i els serveis acumulen gairebé a parts iguals 9 de cada 10 traspassos, amb transaccions que van dels 33 als 50.000 euros. Només un 5% dels casos de reempresa són en la indústria. Aquest sector, però, representa el 19% de la inversió total induïda, ja que el preu mitjà de la compravenda és molt elevat, de 167.000 euros. La construcció, les reformes i el sector agropecuari són només un 1% de les empreses traspassades, amb preus que oscil·len entre els 100.000 i els 138.000 euros. Des que la SACOT i Autoocupació van posar en marxa reempresa el 2011, aquest servei ha assegurat la continuïtat de 2.675 negocis i 7.200 llocs de treball i una inversió total induïda de 122 milions d'euros. En la primera meitat de l'any esperen superar les 3.000 transaccions. La jubilació és el principal motiu de la cessió de negocis, seguit a distància pel canvi de professió, motius personals i problemes de salut. Un 45% dels reemprenedors estaven sense feina.